El pinsà. Dita popular: si veieu un pinsà, fred farà. El pinsà és força comú a Catalunya, sobretot a l'hivern. Presenta dimorfisme sexual. La femella té tot el seu cos de color marró groguenc amb les ales de color negre amb dues franges blanques i la cua amb els marges de color blanc. El mascle té el pit i galtes de color rosa-vermell, el cap gris blavós i el dors marronós. Les ales són, igual que la femella, amb les dues franges blanques i la cua amb els marges de color blanc. S'alimenta d'insectes, petites baies i llavors. El seu cant és melòdic. El bec és molt fort. Nom científic: Fringilla coelebs, en anglès chafing. Ara veurem el seu vol a càmera lenta.